Per Sant Jordi, la flor per excel·lència és la rosa. I aquí, com podeu veure, tenim roses de diferents colors, i en vermelles, que és la tradicional, la més venuda, la que més s'utilitza com a flor tallada, però aquí les podem veure que ho tenim com a arbust, un roser, perquè no tothom a vegades vol regalar el que és una flor tallada. Doncs n'hi ha diferents alternatives. Tenim rosers arbustiu, com podeu veure aquí, tenim roser de copa, que està fet d'aquesta manera per poder plantar i treballar-lo i fer la copeta de la part de dalt. També tenim rosers que són minis, que són aquests de floreta petitona, i n'hi ha de diferents colors, roses, grocs, blancs, o sigui, tenim una gran gamma d'opcions per poder triar. No només això, sinó que a part tenim els enfiladissos, com podeu veure, aquí tenim unes mostres que n'hi ha diferents colors. Les varietats més venudes solen utilitzar, les que són molt oloroses, són les Meilland, una varietat que són rosers Meilland. I després aquí tenim altres varietats com són els Pulsen, són varietats molt resistents i fortes. Doncs molt bé, com podeu veure, aquestes són l'opció a l'alternativa a la flor tallada. Ens trobem a la zona de floristeria on traiem la flor natural. Aquí la Nuri ens presentarà i ens ensenyarà diferents maneres de presentar la flor de Sant Jordi. Com podeu veure, aquesta és la rosa típica vermella, que és la que farem servir ara, no, Nuri? Doncs mira, ara començarem, davant de tot, a fer servir aquesta paperina o paper de sac, no? Es diu bossa de sac. Llavors, amb això començarem a fer el primer treball i després passarem a fer un segon treball. Una cosa important a tenir en compte és què hem de fer perquè ens duri la flor al màxim possible. Doncs ara us donaré uns consells. Abans de tot, hem d'intentar, el possible, adquirir la rosa, la flor, en un lloc on estigui en òptimes condicions. Això què vol dir? Doncs que no estigui al sol, que no tingui massa calor, un lloc on hi hagi una temperatura més aviat fresqueta. Aquesta seria la primera premissa. Després, una altra cosa important seria, quan regalem aquesta rosa, no la deixarem en un lloc i en marxarem si no la tenim que regalar, sinó que mirarem de regalar-la el abans possible i, si no és el cas, doncs la posarem en un lloc amb aigua i després el que farem és posar-la en un lloc més fresquet. Una cosa que també és interessant és que nosaltres, quan el client s'emporta les roses o s'emporta flor tallada durant tot l'any, sempre donem un sobret, que és un sobret que, mira, aquí us podria ensenyar, un sobre, és un conservant especial de flor tallada. Això ajuda a que quan li posem l'aigua, li posem aquest sobret, la flor ens obri molt millor i ens allargui molt més la vida de la flor tallada, en aquest cas de la rosa. Mira, ja tenim aquí dues preparades. En un moment, com heu vist, les ha pogut preparar. Lògicament, portes molts anys fent el mateix, preparant rams i preparant roses. I doncs ara ens faràs la segona, no? Aquest exemple del que seria un ram. Un ram, molt bé. Una altra cosa interessant també a l'hora de quan adquirim la rosa i la regalem seria tallar la tija. O sigui, quan comprem la rosa, està arreglada, com podeu veure així, però si ja l'anem a posar en un jarró amb aigua, el que faríem és, vigileu això, amb unes tisores o amb un cúter o amb un ganivet que no talli massa, tallar i fer un tall el més net possible. Moltes gràcies. Llavors, d'aquesta manera, el que aconseguim, si la posem amb aigua, és que la flor pugui hidratar-se bé, o sigui, absorbir l'aigua i estigui ben hidratada. Això, la flor ens pot arribar a durar tranquil·lament 10 dies. Si ho fem un parell o 3 de cops durant tots aquests dies, ajudarà a això, que pugui absorbir molt millor l'aigua. També, si no tenim o no hem pogut adquirir aquest sobret de conservant, el que hauríem de fer és fer canvis d'aigua, perquè si no l'aigua es va fent malbé i llavors no ajuda a que s'obri també la rosa. Com podeu veure, el muntatge forma part d'anar posant les roses, es posen de forma amb espiral. Això té una tècnica que és difícil, la veritat és que jo no sé fer-lo perquè costa molt, i es fa muntatge amb espiral perquè després les roses quedin totes ben col·locades. Una altra cosa també interessant, ara que ho estic veient, és que a vegades tenim el costum que els pètals més exteriors els volem treure perquè no ens agraden. Error. Error, no tenim que treure-les, perquè si traiem els pètals, aquests més exteriors, això protegeix la rosa. Llavors, el que fem, si traiem 3-4 pètals, se'ns obrirà molt més, molt abans, i ens cauran els pètals molt d'hora. O sigui, la rosa no es toca. Quan estigui això acabadet, us ensenyaré uns altres acabats que podreu veure
que estan amb diferents tipus de roses, amb altres tipus de muntatges i que veureu que n'hi ha altres tipus d'alternatives de presentació a l'hora de fer el vostre regal. Doncs aquí us puc mostrar diferents tipus de muntatges. Aquí podeu veure aquest, per exemple, sobre taula, hi ha en formats de vidre, en gerros diferents, inclús en fem molts més que ara no us podré ensenyar amb diferents tipus d'acabats. Aquí us puc ensenyar la rosa vermella, la clàssica, la més venuda, la rosa Freedom, que abans us comentava. Però no només aquesta és la més venuda, sinó que també tenim altres opcions. Podeu veure aquí tenim grogues, tenim de color lila, de color taronja, podeu veure uns colors preciosos. Aquesta que també és un color que a mi m'encanta. O sigui, teniu diferents opcions per poder triar i poder regalar a la persona que vosaltres estimeu.